agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Avui en este test de magazine hem vingut a la platja nord de Gandia. Així la veritat és que lluís el sol i visitants i turistes continuen disfrutant de la platja de Gandia com a destinació turística, una de les principals destinacions turístiques de tot l'estat espanyol. Visitants turistes tenen gana d'anar a recuperar la normalitat, però això sí, sempre amb responsabilitat. I la platja de Gandia continua sent una de les destinacions fixes triades. Nosaltres volem conèixer com està desenvolupant-se esta campanya d'estiu pel que fa al turisme, les noves infraestructures que hi ha en aquest sector turístic, quina és l'oferta. Per això hem quedat amb el regidor de turisme de Gandia, Vicent Mascarell. El que dèiem, ja estem amb el regidor de turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell. Molt bona vesprada, Vicent. Hola, molt bona vesprada. Bueno, volíem parlar de turisme i que millor espai que este primera línia de la platja, Passeig Marítim Neptú, de la platja nord de Gandia, per a parlar de turisme. Ja estem en el segon mes fort de l'estiu, el mes d'agost. Com va la campanya d'este 2021? Que anem superant, no?, un poc el context de la pandèmia, però encara està ahí. Com va la campanya? Bueno, estem en un mes d'agost que s'assembla un poc més al que han sigut els mesos d'agost més coneguts de la nostra vida. Som conscients de que el virus està ahí, encara tenim restriccions, però com bé se pot veure, la normalitat va conquerint tots els espais i sobretot la platja. La platja de Gandia, per les seues característiques, no se'ls podem veure que se viu amb normalitat, se disfruta de la mateixa amb certa normalitat, les distàncies estan garantides, tenim una informació permanent, tant senyalítica com a través d'informadors Covid, i sobretot la responsabilitat de la gent, no?, que pense que aprofitant les característiques de la nostra platja, ampla i, bueno, i molt espaciada, pues fa que l'estiu s'assembli més als estius, als millors estius de la nostra vida. Encara som conscients que n'hi ha restriccions, sobretot en l'àmbit de l'hostaleria, sobretot en l'àmbit de l'oci, però, bueno, tenim que anar adaptant-nos fins a acabar en este virus, desgraciadament. Es nota que la gent tenia ganes de un poc de vacances i la platja de Gandia continua sent una de les principals destinacions turístiques no només de la costa mediterrània, sinó de tot l'estat espanyol. Cada vegada més gent ve i venen perquè troben oferta, troben activitats, troben tranquil·litat. Ara amb la morada veiem així que no veiem el trànsit passar i això dona gana, no?, de vindre i estar per este espai. Bueno, Gandia s'ha convertit en un destí, jo penso que de luxe per al nostre turisme, per al turista nacional, no?, que és el que ha vengut confiant de forma permanent en esta platja. Gandia és un destí previsible, la gent mos coneix, tenim molta fidelitat en aquells que han vengut anant i això ha garantit bueno, que les conseqüències d'esta crisi sanitària no s'ha vaig afectant més, no? I després, com tu apuntaves, la gent té moltes ganes perquè mos ho mereixem. Després d'any i mig, de restriccions, de patiments, no?, de veure com la vida és tan fràgil, doncs penso que tots mos mereixem un espai d'oci, de desconnexió, de disfrutar, de felicitat, no?, al cap i a la fi, perquè el turisme és felicitat, busca la felicitat compartida o en solitari, i en això estem. Des d'aquest punt de vista, jo vull que agrair la fidelitat de tots els visitants, vull que agrair el compromís del sector,
sense el sector de l'hostaleria, dels hotels, dels apartaments, no hi hauria turisme, no? Ells són els verdaders herois en esta pandèmia i en este, sobretot el que té que veure que altres puguen disfrutar en seguretat. Vostè acaba d'anomenar aquests sectors que estan implicats, agents, diversos professionals, en els quals es compta, de fet, està aquesta mesa de turisme perquè el millorar l'oferta es fa de manera coordinada i escoltant a tots els sectors implicats en l'activitat turística. Ha sigut essencial. Sense la complicitat, la col·laboració, el consell del sector turístic, les coses no ens haurien anat tan bé conforme ens han anat, no? Jo sí que vull que posar en valor la responsabilitat que han tingut en la presa de decisions, a l'hora de complir les normatives. Sempre n'hi ha una minoria, no?, de gent que incomplís la norma, però en termes generals la nostra ha sigut una platja segura també gràcies al compromís dels empresaris, no?, i a la responsabilitat individual, òbviament, de tots els ciutadans i visitants. Ara ens queda este mes d'agost. El mes d'agost és essencial, és un mes important en termes econòmics, que tenim que intentar cuidar, mimar, per això és tan important que les normes se complisquen. Som conscients de que l'oci nocturn ha sigut el gran perjudicat. Des de l'administració tenim que fer i posar recursos perquè d'alguna forma compensar l'esforç que ha fet l'empresari de l'oci nocturn, perquè ha sigut el gran pagano de les restriccions, sobretot les últimes, no? I una crida als joves, a la responsabilitat i a intentar protegir-se, que és protegir-se a ells. En aquests moments el focus fonamental està en la gent jove, on hi ha un nivell de contagis grandíssims. Afortunadament som el país del món que més vacuna i això és la protecció, vacunar-se i la responsabilitat fins a l'últim moment. Parlem d'aquest sector, hostaleria, que ha sigut un dels sectors més tocats també per aquesta crisi sanitària de la pandèmia de la Covid-19. Han sabut adaptar-se, han sabut, com diu vostè, de forma majoritària, respondre a aquestes mesures, el compliment de les mesures restrictives. Sense ells són part fonamental en l'atractiu turístic, perquè estem parlant del turisme gastronòmic i l'hostaleria és fonamental. I què hem de dir de Gandia, ciutat de la Fideuà, que este fitur tenia nom de dona? Mira, el turisme sense l'hostaleria, sense l'oci, no existeix. Vull dir, turisme és visitar monuments, turisme és disfrutar de la platja, però turisme també és menjar-se una bona fideuà, una paella, disfrutar d'un gelat o fer-se una cervesa o un gin tònic, no? En aquests moments d'esplai el turisme està vinculat a l'oci i l'hostaleria té un paper fonamental. Per això penso que hem de posar en valor a aquest sector com un sector estratègic en la indústria de la felicitat. I vull destacar que no sols ells han complit la norma, o sigui, de forma escrupulosa, sinó que han aprofitat les circumstàncies per reinventar-se, en molts casos, ocupar espais, els espais públics han estat ocupats, i després també per incorporar la qualitat i la innovació en la seva pròpia oferta. D'ahir que vull aplaudir la iniciativa de Tasta Gandia, que és un grup de 25 professionals, de cuiners de la nostra ciutat, que van més enllà, han cregut incorporar al Pla de la Fideuà altres productes de proximitat, amb la qual cosa ens dona un valor afegit. La innovació, la qualitat, és essencial també en el sector de l'hostaleria. Infraestructura hotelera. Hem de fer menció a aquest nou espai fantàstic en primera línia de la part més alta de l'hotel RH Bairenan Spa, amb aquest Infinity Pool, no?, que està sent tot un atractiu. També l'hotel Senator Gandia Spa Hotel, això també fa créixer Gandia com a destinació turística. No sé si dir de luxe o atractiva en general. Atractiva i de qualitat, no? El luxe està sobrevalorat en el sentit que pareix que ser de luxe té que ser per a ells, no? El luxe és a vegades en els xicotets detalls se converteix en luxe. Jo vull sobretot posar en valor això, com en un moment tan complicat el sector turístic on hi ha empresaris que continuïn confiant en Gandia, en una destinació segura i una destinació rentable, perquè també parlem d'això, no?, que RH o la cadena Senator s'instal·len, invertissin en la nostra ciutat en un moment de pandèmia, és un fet inèdit. Això no ha passat pràcticament en ningú altre destí del Mediterrani. Això ens ha de donar confiança en la potencialitat que encara té Gandia. Gandia en aquests moments és una gran destinació nacional, hem de continuar sent-ho, però per això hem d'arbitrar els canvis necessaris. I ahir el govern està en un canvi de paradigma on l'oferta ha d'incorporar elements de qualitat, de sostenibilitat i també de nous espais, buscar nous espais i nova oferta que complementi el nostre turisme tradicional de sol i platja.
I aquesta combinació d'iniciativa privada amb el recolzament total absolut de l'administració pública, com és l'Ajuntament de Gandia, estem parlant dels hotels, però també hem de fer menció, estem en la platja, però tenim Marxuquera, la muntanya, ese càmping i ese projecte que està ahí estudiant-se de moment per part de l'administració autonòmica, l'anomenat glamping, també ompli el ventall d'allotjaments en Gandia. Sí, és el que te comentava. O sea, com en aquests moments els empresaris i sobretot els inversors estan confiant en Gandia. I això es dona per una sèrie de circumstàncies. Una administració que les trata bé, però també un destí turístic que li veu en potencialitat i rentabilitat econòmica. Ningú inverteix per perdre diners. Per això és important que aquestes propostes, com el càmping de Marxuquera, com el glamping en la zona del Molí de Santa Maria, va a aportar llocs de treball, i tenim que mirar-los, mimar-los i, òbviament, respectar-los i acompanyar-los per a que tot allò que se faci en la ciutat se faci en els paràmetres de legalitat, de sostenibilitat i de qualitat. Això són elements que ningú pot obviar. Hi haurà glamping o càmping en Gandia sempre i quan compleixen aquests paràmetres de sostenibilitat i qualitat. Ho veiem en molt bons ulls, però tenim que esperar a que les coses vagin maurant i òbviament també que complisquen la norma, com no podia ser d'altra forma. Moltes vegades se sent des de responsables polítics municipals que el turisme serà sostenible o no serà. Hi ha un pla de sostenibilitat turística per a treballar aquests aspectes? Evidentment, n'hi ha un pla. Vam ser un dels primers destinacions turístiques que s'han fet aquest pla de turisme intel·ligent i sostenible i gràcies a ser l'avantguarda de la província de València i de la comunitat valenciana hem pogut rebre una important ajuda econòmica de 3 milions d'euros. Sols Benidorm i Gandia han rebut aquesta ajuda de part del Ministeri que ens va possibilitar transformar la nostra destinació, anar adaptant-la als nous reptes. I penso que això és sols la punta de llança. El turisme, no sols el nostre, ha de transformar-se, ha de canviar perquè cada vegada anem a competir en altres destinacions que poden oferir el mateix que nosaltres a preus més barat. Per això hem de ser capaços d'oferir alternatives i sobretot fer-ho en l'exquisitès que sols pot tindre un destí tant en l'àmbit públic com privat com és Gandia. I de primera línia, si es traslladem un poc més cap a final de la part més enrere de la platja, per allò de les connexions, desplaçar-se en vehicle que sigui còmode, que també és important per a triar una destinació turística, tenim el bulevard de la carretera Nazaret Oliva i junt ahí està aquest pla d'equipaments que està adequant-se per a posar ordre, no?, en aquest espai. Hem aprofitat la conjuntura per invertir en la platja. Feia molts anys que per la crisi econòmica o altres prioritats no s'havia invertit. La gent podrà veure com de manera progressiva tots els anys estem reparant carrers, estem millorant les infraestructures i, com bé has apuntat, una infraestructura capdalt ha sigut transformar una carretera en un bulevard que ens dona confortabilitat i seguretat viària, però també, a més, anem a rematar este any la zona d'equipament, un espai d'oportunitats per a l'oci, per a l'hostaleria, també per a la iniciativa privada, i per últim donar solucions a qüestions tan domèstiques com és que quan plou no mos inundem, no? amb un depòsit en els quals la gent va veure com a partir d'ara aquestes pluges torrencials de finals d'agost, principis de setembre afecten menys a la nostra destinació. I sobretot, jo també vull posar en valor el tema dels accessos, si no, per a que la gent vagi a un lloc, té que anar-ho en condicions de seguretat i també rapidesa. Per això és important que la CV60, este debat que està obert, per a nosaltres com a destí turístic és essencial. És l'eixida al mar de les comarques centrals, és la vinculació de la meseta a un destí com el nostre i és capital per al nostre futur tindre aquest enllaç que ens va donar moltes potencialitats, no sols en el sentit de que va vindre més gent, sinó que a més ens connectarà a Europa a través del corredor mediterrani. I a més parlem del turisme, sí, evidentment la platja és un dels principals atractius, però estem parlant de molts altres elements que formen part d'aquest fet, d'aquesta realitat que Gandia és una de les principals destinacions turístiques, és el patrimoni. I ara s'ha afegit que té un èxit total el castell de Bairén després d'aquesta rehabilitació, d'aquesta recuperació de l'espai, que cada vegada són més visitants els que aprofiten per a visitar el castell. Sí, és un exemple com la inversió pública pot posar en valor un patrimoni que estava ahí però que la gent desconeixia. D'alguna forma molts acaben de descobrir el Bairén i resulta que fa més de 2.000 anys que ens acompanya. Efectivament, estem molt satisfets en aquesta iniciativa. Això és un exemple. Tenim que continuar posant en valor el nostre patrimoni cultural i mental
medioambiental perquè complementa la nostra oferta de platja i ens ajuda a desestacionalitzar. Si fiquem totes les apostes al sol i platja, òbviament som conscients de que els mesos d'hivern i de tardor no anem a poder competir en les mateixes condicions. Per això que cal avançar en altres alternatives i el patrimoni cultural i medioambiental és una d'elles. Al visitant, al turista, hi ha que donar-li moviment, hi ha que donar-li comboi i per això parlem d'una ambiciosa oferta lúdica i d'activitats. Juliol i agost crec que són unes 220 activitats durant els dos mesos per a que el visitant no s'avorrisca. Això ho hem intentat, no? El visitant el que té que tindre és una oferta variada, divertida, oberta i bueno, perquè al cap i a la fi ve a divertir-se. Tenim que, i en aquest sentit hem intentat que aquest mes de juliol i agost s'acosti més als mesos de juliol i agost prepandèmia, amb una ampla i diversificada oferta on el protagonisme fonamental el té l'oci, però també el té la gastronomia a través de show cooking, també té l'esport a través de la iniciativa Levántate Corriendo o el yoga, o també la possibilitat de la música, els monòlegs, el circ, vull dir, són més de 200 activitats que se complementa també amb oferta pública i privada, cultural i esportiva, no? I sobretot jo vull posar en valor la iniciativa individual de cada un. Hem conquerit aquest espai, la façana marítima a partir de l'última remodelació s'ha convertit en un espai més, hem guanyat milers de metres quadrats per als ciutadans i és un espectacle, vores a les 8, a les 7 i mitja del matí, la quantitat de gent que practica l'esport. L'esport està vinculat a l'oci i és també un aspecte a potenciar. Bueno, veiem que així, mentre estem xerrant, conforme va avançant el matí, la gent va animant-se i dona gust, així, no?, vindre a la platja, però sobretot ja per anar finalitzant, ja saps el missatge, disfruteu de la platja de Gandia, però no s'oblideu de la responsabilitat perquè encara tenim ahí la pandèmia. No? Evidentment, mos queda molt poquet, pràcticament tenim el 60% de la població vacunada al 100%, jo penso que en un parell de mesos estarà el que diuen la immunitat de rebanyo, però bueno, tenim que disfrutar aquest estiu, disfrutem-ho, perquè jo penso que n'hi ha possibilitats de fer-ho i temps per a tots, no? I a partir d'ahir mos ho mereixem, disfrutem, gaudim, perquè mos ho mereixem i la vida és curta i n'hi ha que disfrutar-la amb intensitat, però també amb molta responsabilitat. Revisa Mascarell, com a regidor de Turisme, moltes gràcies per acompanyar-nos així en primeríssima línia de la platja de Gandia i esperem que continuï tot bé i disfrutem de l'estiu així a la platja de Gandia. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Posem nosaltres ja el punt final i ho fem des d'ací, des de primera línia. M'emico un poc per ací per acabar en aquesta imatge fantàstica de la platja de Gandia, una de les platges més amples, a més quilòmetres, de tranquil·litat, de seguretat, de confiança. Així és que, amb aquesta imatge de la platja de Gandia, posem el punt i final a este magazín de Telesafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.